La sostenibilitat és un fenomen que ha anat a l'alça en els últims anys. Botigues de vestir, de menjar i de mobles per la llar s'han sumat a aquesta tendència que a poc va guanyant més seguidors. Però sabem de què parlem i els processos que hi ha al darrere quan diem que una peça de roba és sostenible? Per començar, hem de saber que la moda sostenible es recolza en els tres pilars de la responsabilitat socioempresarial. Aquests són el medi ambient, la qüestió social i l'economia. Pel que fa al primer pilar, el del medi ambient, significa que durant la selecció de materials, producció, transport, venda i vida de la peça hi hagi una repercussió mínima per la natura. En altres paraules, que la petjada de carboni que deixem al planeta sigui el més petita possible. Perquè tot això sigui possible, s'ha de partir del següent. La matèria prima amb la que es fabrica el producte ha de tenir el mínim impacte a la terra on es cultiva. Com s'aconsegueix això? Doncs empleant un cultiu on no s'utilitzin pesticides ni herbicides i que, en definitiva, estigui lliure de productes químics i tòxics com ara el petroli. A més, l'ideal és fer servir materials que facilitin el seu posterior reciclatge. Un exemple és el cotó orgànic, que no contamina i que, a més, té avantatges directes pel medi ambient. Pel que fa a la fabricació de la peça, es pot dur a terme una producció artesanal o industrial, encara que la primera opció és la més freqüent. Durant aquesta fabricació s'utilitza un consum d'aigua molt baix i una maquinària no industrial, ja que les peces s'elaboren a mà o emprant màquines senzilles. Un d'aquests mètodes de producció denominats ecològics és el tintat eco, que es fa amb te negre. Quant al transport, l'ideal de producció de la moda ecològica és que la roba sigui de quilòmetre zero, el que avui dia es coneix com slow fashion, és a dir, que els materials provinguin de zones situades a prop d'on es troba el punt de venda. Malauradament, a Espanya els proveïdors de teixits ecològics són molt pocs, perquè la majoria s'ha d'importar d'Europa. Pel que fa a la venda de les peces, són moltes les botigues que opten per mètodes d'embalatge com ara el paper reciclable o les bosses de roba, evitant a tota costa les bosses de plàstic, grans enemigues del medi ambient. Per acabar, un dels punts més importants és la biodegradació del producte. Això vol dir que quan aquest no es pot seguir utilitzant, es du a terme el procés de reciclatge, que permetrà convertir-lo de nou en matèria prima i iniciar una altra vegada el cicle de producció de la peça. Si la peça encara es pot seguir utilitzant, hi ha dissenyadors que opten per fer upcycling, que vol dir convertir-la en una altra peça només modificant-ne el patronatge inicial. El segon pilar sobre el que es recolza la moda sostenible és el respecte dels drets socials i laborals dels treballadors, el que tots coneixem per comerç just. Algunes de les condicions per parlar de comerç just són que s'assegurin a tots els treballadors un salari digne, no acceptar mà d'obra infantil, que hi hagi igualtat entre homes i dones quant a condicions laborals i que no s'avantposin els cultius d'exportació en perjudici dels cultius de consum local, necessaris per a la població. A més, una qüestió fonamental que moltes vegades es compleix quan es consumeix moda sostenible és que s'afavoreix la reinserció laboral de persones amb certes dificultats, com per exemple individus que pateixen alguna discapacitat física o intel·lectual. Finalment, per completar els tres pilars que donen forma a la moda sostenible, cal parlar de l'impacte econòmic de la seva producció. Així, per sostenibilitat econòmica entendríem allò oposat a la deslocalització, és a dir, que tots els processos d'elaboració reinverteixin en la zona i que ajudi a seguir-hi produint en ella, per exemple, donant feina als seus habitants. És quan els tres pilars es compleixen que podem parlar de moda sostenible.